Bon dia, sóc en Jaume Bonveí. A veure, Paraules callades és el títol del poemari que vaig publicar el novembre passat. Porto un subtítol, una aproximació al silenci pel camí ignasià, els monegres. Es tracta de 50 haikus que volen transmetre en paraules alguns dels pensaments i algunes de les sensacions en solitari per aquell terreny pla com la mà inacabable dels monegres. Són poemes, per tant, escrits en moment present i llibreta en mà mentre caminava. Aquest poemari dels monegres, el primer dels previstos sobre el camí ignasià, pel País Basc, Rioja, Navarra, Catalunya, segurament que els farem, ha tingut un bon ressò per la Cova de Manresa, pel camí ignasià pròpiament dit, i està inclòs dins el projecte Manresa 2022. Estic molt content pels elogis rebuts, especialment de qui se n'ha fet seva la lectura i amb una certa profunditat. D'en Xavier Meloni és el pròleg, de la Laura Estrada les il·lustracions i de l'editorial L'Albi l'edició. Pretenia, caminant sol, una mena de confinament voluntari en mi mateix, perquè estar sol no és sentir-se sol. Us he triat alguns versos. L'un diu: terra de monegres, nua i vestida alhora, sense res a penes. Deshabitada, de presència silent, terra omesa. Deshabitada, de presència silent, terra omesa. Un altre fa un segon pas avança el primer, i a tots dos miro. Un segon pas avança el primer i a tots dos miro. També l'avui, com en fora del temps, s'assembla a l'ahir. També l'avui, com en fora del temps, s'assembla a l'ahir. I l'altre, paradoxalment, pot evocar també els dies que estem vivint, si bé amb un primer vers contradictori. Diu: no esquivo gent, no hi ha gent a qui esquivar, tampoc jo m'esquivo. Esperem que aviat s'acabi aquest aïllament i ens retrobem en qualsevol lloc, a prop els uns dels altres, compartint vida. Camí ignasià, d'ànima àrida i ruda i de cel clar. Adéu-siau.